Ja tornant aquí en el tercer programa de Camí Natura. No sé si mos enyoràveu, perquè ara ja fa estona que no penjaven cap vídeo, però aquí ja en tenim un. En els naturalistes hi ha com a 4 grups de serviu que m'agraden molt, no? Que mos criden més l'atenció. Unes les papones, amb aquests colors tan guapos, i van dedicar un primer capítol. Un altre grup és les aus, els ocells, en els quals van dedicar el segon capítol, i més en concret ens van centrar en els ocells rapinyaires i en el fenomen de la migració. I un altre grup de seres vius que és molt interessant és el grup dels fons, i més en concret són els bolets, que ara estem atents de bolets i gent en va cercar, però hem de saber que els bolets formen part del grup dels fons. I, en concret, els bolets són el cos fructífer. El que vendria a ser, posant un símil, seria el fruit d'un arbre. El que seria el fons seria l'arbre i el bolet seria el fruit, que és el que ens menjam en el cas que se puguin menjar. Però és que de fons n'hi ha una gran diversitat d'espècies i tenen funcions vitals diferents. N'hi ha de simbionts, en els quals fan aquesta relació amb un altre ser viu, en els quals tots dos tenen un benefici. N'hi ha de paràsits, en els quals són uns cabrons, per dir de qualque manera, i treuen un benefici ells a costa que els altres se surtin perjudicats. Nosaltres, els seres humans, n'hi ha que ens beneficiem fent productes alimentaris, gràcies en el fons, n'hi ha de paràsits, però, vamos, que és un grup molt divers. Però avui ens centrarem en els fons que fan cos fructífer i fan bolets. I n'hi ha de comestibles, que, com vosaltres sabeu, són bons per menjar, i n'hi ha que no. Bé, jo no m'ho vull enrotllar més, perquè no soc cap expert de bolets, i per això avui tenim un convidat especial, un dels millors experts de Balears, de fons i de bolets, en Joan Carles Salom. Ell és biòleg i fa molt de temps que se dedica a l'estudi de la micologia. Fora més preàmbuls, anem a veure en Joan Carles Salom. Vinga. Bon dia, som aquí en el tercer programa de Camí Natura, que anirà dedicat, com hem dit abans, en els bolets, i hem cercat el millor expert per jo de Balears, juntament amb en Pep Siquier. Ells dos són els millors experts de Balears. Moltes gràcies. Joan Carles Salom, biòleg i especialitzat en micologia. Quant d'any fa que mires bolets i que els estudies? Bé, deu fer ja uns bons 25 anys. 25 anys mirant bolets, imagina't. I n'hi ha molt de bolets. Quantes espècies més o manco hi ha aquí a Balears? Perquè si ja anem a tot el món ja és una barbaritat. Bé, com tu has dit, en l'altre gran especialista que és el Balears, que és en Pep Siquier, cada any estem actualitzant el catàleg de micologia, de funga, perquè funga ara és un terme que se pot dir, pot ser fauna, que serien els animals, flora, les plantes, i la funga, que seria la flora micològica. I fem el catàleg de mixomicets, que en aquest cas són uns organismes que sempre han estudiat els micòlegs, però que són protits, són protozous, i també de la funga, de tots els fongs. I estem actualitzant aquest catàleg i ja arribem a les 2.000, quasi 400 espècies. 2.000 espècies. Imagineu-vos, de papones n'hi havia unes 40, mos van dir. Nocturnes n'hi havia moltes. D'ocells tampoc n'hi ha tant, però és que de bolets n'hi ha una barbaritat. Bé, tenen en compte que el bolet ja fa reina fungi, és tot un regne. Per tant, hi ha des de les floridures petites fins a macrolepiota que pot trobar en els usiners, que un capell te pot fer 40-45 centímetres bons. Perfecte. I de bolets que surten, bé, els bolets que surten, deixem anar el fons general, sinó els bolets que surten, que són vistosos, que la gent, el que li agrada són la majoria per menjar. Quan hi ha de comestibles més o manco a Balears? N'hi dova una 100 i pico d'espècies. Ara no sé exactament el pico, però 100 i pico d'espècies. 100 i pico?
I la majoria de gent coneix res, els 4 o 5, els 4 anys, picornells... Jo t'he de donar una dada. Just de la blava és una rússula de la secció Griseinae, i a Europa hi ha d'haver 20 i pico d'espècies d'aquesta blava. O sigui, la gent menja blaves i menja bastantes espècies. Hi ha la rússula pseudoaerugínea, que és una blava, la rússula ocrosporum, que és una blava, la rússula grícia, que és una blava, la rússula ilitis, que és una blava, i així. Clar, nosaltres anem allà i hem agafat blaves i tenim en compte de dur 10 espècies de blaves allà de dins. No tantes, però 5 o 6. 5 o 6. Molt bé. I el que podem fer a Joan Carles, podem anar a fer una volta per aquí, que som a la comuna de Bunyola, un lloc molt bo per trobar bolets, i m'hem que trobam. D'acord, vinga, per començar, fem un pot d'itinerari, mirant el que hi ha, i anem fent un parell d'explicacions a mesura que anem trobant les espècies. Perfecte. Si t'abreix bé, Sebastià. Perfecte. Vinga. Mira. Aquí en tenim un parell. Mira. Au, vinga, suma'l. A què te fa aquest? Com la patata. Molt bé, fa la patata. Tenim una micena pura. Una micena pura, un bolet tòxic. I el coneixeràs perquè fa aquesta olor, fa com a la patata. No s'ha de confondre amb la lepistanuda, que sí que és comestible, que també és de color lilós. Però aquest sempre fa una olor com a patata i de menys no és tan gruixat com la lepistanuda. És més petitó. I bé, d'acord. Perquè, clar, Joan Carles, vosaltres per determinar bolets vos ajudeu en tot. El color, la forma i l'olor és una de les coses que també vos ajuda bastant. Clar, tenen en compte una cosa que dins el que és la identificació de bolets, ara tenim 3 peus a la micologia. El primer peu seria tot el que és la macroscopia. I dins la macroscopia podríem incloure els caràcters organolèptids. Els caràcters organolèptids són el gust, l'olor, el color, la textura, el tacte. En tot això, nosaltres, de vegades i moltes vegades, ens permet identificar bolets. L'altre peu seria la microscopia. O sigui que quan ja fas un bolet, una vegada que l'has descrit macroscòpicament, el que fas és el mires en el microscopi per veure les espores, la reacció d'aquestes, quin tipus d'estructures tenen, i així, dins un gènere, tu pots anar diferenciant les espècies. Però ara, molt més recentment, ja fa una vintena d'anys, trentena d'anys, que tenim la biologia molecular, que és la genètica, com tota la sistemàtica ja, no? I ara aquest peu ja realment predomina damunt dels altres, com també podeu saber tots els que ens dediquem a la sistemàtica. Exacte. I què passa? Que ara en aquests moments hi ha moltes espècies de Mallorca que se creen que eren una espècie que tenia una distribució més àmplia a tota Europa, i ara s'ha demostrat que no, que aquestes espècies de Mallorca o de la Mediterrània són espècies diferents a les altres. I això se fa mitjançant un anàlisi molecular, l'ADN ribosòmic, que codifica per als ribosomes, la regió ITS, etc. Llavors també hi ha la CLC1, que codifica, que és un altre tipus de regió de l'ADN, i ara se fan tota aquesta investigació molecular, que ens serveix molt. Però també és complementari de les altres dues. Clar, i també això de molecular és molt més car. No cada bola que trobem podem dir diferents ADN per saber el que és. Sí, és que hi ha perquè, clar, nosaltres no tenim infraestructura aquí, ho hem d'enviar al laboratori, que el laboratori ens fa unes seqüències, i llavors tenim la sort d'en Joan Planes, que és un altre gran micòleg i estudiós, que el que fa és que fa tot el que és el programa bioinformàtic, de les seqüències, treu els arbres, i bé, i entre aquest equip, que són nosaltres, anem catalogant i anem descobrint noves espècies en descoberta. Molt bé. Això a nivell d'investigació i per descobrir espècies està molt bé, però a nivell d'usuari, d'aficionat a cercar bolets, tot això ho poden deixar anar, no? Sí, ho poden deixar anar, clar. Però bé. Perfecte. Ostres, aquí n'hi ha un parell més? Sí, bé, aquí hem trobat, mira el que ha sortit.
Ara te'n agafaré un, si t'apareix bé. Sí. Mira aquest d'aquí, que és més a prop. Has vist? Això són peu de rata. Això és un peu de rata, sí. I aquest, concretament, és la ramària de Currents. I esclar, el peu de rata, el que se diu peu de rata hi ha dos gèneres, ramària i clavària. I dins la clavària, o clavolina, millor dit, i llavors dins la ramària hi ha el peu de rata groc i el peu de rata ja que seient més llarg, que també és comestible. Però sempre has de tenir en compte una cosa, els peus de rata en cru són tòxics. Important, això. En cru són tòxics, ja. De vegades la gent no ho sap. Peu de rata, jo sempre he sentit dir, pel meu poble, peu de rata són comestibles, però han d'estar ben bullit, no? Han d'agafar un punt d'ebullició important. Sí, un punt d'ebullició s'ha de bullir, llevar l'aigua de cocció. El manco han de tenir calor, perquè si no tenen unes substàncies que el que fan és rompre el glòbul vermell de la sang, o sigui, són tòxics, són hemolítics, que poden produir anèmia. Important això, I com amb altres bolets, hem d'anar alerta. I el peu de rata també te diré una cosa, els que fan l'onís, aquests és desaconsellable no menjar-los. Si tu ja fas un peu de rata i fa l'onís, val més que no te les menges perquè són els que te poden provocar més problemes. De totes maneres, els peus de rata amb abundància també són bastant condillets, o sigui, val més sempre menjar-ne en certa mesura, igual que tots els bolets, però peus de rata val més no fer una gran platada. I dius-nos els peus de rata, ja ho sabeu. I aquí n'hi ha un altre. Aquí tenim un altre, quin rodal més guapo que hem trobat. Aquí hem trobat, mira per on. Mami, què és? Això pareix un esclat de sang? Sí, pareix un esclat de sang, però si te fixes i el giram, no és vermell. No. I si li féssim un xap... No en té molt, però té una lletrada de color blanc, la veus? Sí, l'esclat de sang la fa vermell o d'un color... Això seria un esclat de sang de llet, val? Bé. Curiosament, aquest esclat de sang, que se diu de gènere Lactarius, és el Lactarius mediterranensis. Perquè, si te fixes, aquí, en el capell, veus que té tota una sèrie com de foradets. Això serien escrovícules. I està molt escroviculat. I què passa? Que aquest esclat de sang, que és el Lactarius mediterranensis, se va descriure per primera vegada de Mallorca. Ostres! De Menorca i Mallorca, de Balears. I ho vau descriure vosaltres? No, un amic nostre, que se Jaume Gistosella, que és un català, que està a la Universitat de Barcelona, i li va posar Lactarius mediterraneus. Molt bé. Què feim? Seguim, idoi? Podem seguir. Ostres, aquí n'hi ha un que és ben curiós. Ostres, mira, Sebastià, quin un. Mira, saps com se diu aquest? No en tenc ni idea. Un bolet de tinta. Ostres, bolet de tinta. Que fa tinta qualque cosa. Mireu, ara te demostré perquè és un bolet de tinta. Ja t'ha deixat aquí nevat tot. Has vist com ha deixat aquí nevat negre? Tot marcat. I què li passa a aquest bolet? Aquest bolet és que quan és més jove, les làmines, que seria la part de baix, no tornen negres. Bueno, van tornar negres molt a poc, però primer són blanques. Quan les espores són madures, les làmines se floculen i se transformen en tinta. I per què? Perquè així són com a més llimacoses, més viscoses, se poden aferrar i clar, passa un animal i s'endú les espores. I s'ha aprofitat l'antiguitat. La ploma aquella de tinta que havien amb una ploma. Que veiem a les pel·lícules. I agafaven tinta d'aquest bolet per omplir els tinters. Ostres, que curiós. I durant la Segona Guerra Mundial, els alemanys, els nazis, firmaven molt de document de guerra amb tinta de bolet d'aquest. Perquè després sabien si aquest document era verdader o era fals perquè el miraven davall del microscopi i trobaven les espores. Ostres, claro, el que has explicat abans del microscopi, si veuen les espores, si no veuen les espores volien dir que no... Que no era verdader, que aquell document era una falsificació. Havien fet amb un altre tipus de tinta. Molt interessant, molt interessant. I bé, i aquest se diu Coprinopsis picacius, és un bolet de tinta que no és comestible, n'hi ha Coprinus comatus,
que podeu trobar a l'albufera, i quan ets jove és comestible, però aquest no és comestible. Clar, perquè jo... Tampoc no és tòxic, perquè conec gent que n'ha menjat i no li ha passat res. I encara és viva, sí, i està bé. Sí. Clar, una altra cosa que te volia demanar, ara nosaltres tot el temps hem anat per ausinar, bueno, hi ha 4 bosseres, però ausinar el bossera, i supos que això s'ha evitat allà on són els bolets, té que veure si de trobar un bolet o no. Clar, mira, aquest és un bolet sapròfit, o sigui que se va alimentant de tota aquesta fullaraca que veus, i hi ha el miceli tot l'any dins la terra, s'alimenta de tota la matèria orgànica i quan les condicions d'humitat i temperatura fructifica i fa el bolet. Però aquest és un sapròfit, però n'hi ha altres que són simbionts, són aquells que fan una relació estreta amb l'arrel de l'usina, per exemple. Dins l'usinat trobam el bolet típic d'usinat, que no trobarem a Pinedes. I en canvi Pinedes també hi ha altres bolets que són típics de Pinedes que no trobarem a usinat. Exacte. I n'hi ha de més especialistes, de qualque manera, de més generalistes, que les poden trobar a qualsevol banda. Sí. Per exemple, aquests que s'alimenten de matèria morta. Exacte, aquest també el poden trobar en espinacs, sobretot a de vora camins, allò que on s'acumula més fullaraca, sol sortir aquest bolet. On hi ha restes de fusta en descomposició. Però interessant saber que depenent de l'habitat on trobam, on ens trobam, podem trobar unes espècies o unes altres, i després n'hi ha que els podem trobar per tot arreu, bàsicament. Així és. Molt bé, Joan Carles. Seguim si trobem qualcun més. A veure si trobem alguna cosa més. Hi ha bastanta cosa, no? Sí, trobem cosa. Ostres, aquí n'hi ha un que aquest jo crec que el conec. Ah, no? Jo crec que sí que els coneixen aquest. Això és una blava. No va a veure, tu ho has dit. Vam, agafa-la. Mira, aquest... Ben, Joan Carles, i ara he vist que has teat i abans cada vegada has agafat d'en terra. Per què és això? Mira, he teat perquè, com que te l'enduràs per menjar... Sí, vamos, si me l'enduré. Per la qual cosa he teat. Els altres bolets que te volia mostrar, com que eren per mostrar-te totes les característiques i a més era amb un sentit més micològic, nosaltres hem d'agafar tot el bolet, perquè de vegades hi ha característiques de la baixa del peu, com per exemple una volva d'una manita, o fins i tot el color del miceli, que ens dirien si és una espècie o és una altra, o ens ajudarien a identificar millor si és una espècie o és una altra. Però com que te l'enduràs per menjar, te l'he teat. Important, la gent que vagi a agafar bolet per menjar, que l'estei, que no ho agafin tot, o no? Perquè no, sempre ha hagut la controvèrsia de tear o rebassar. Jo dic, o tear, com hem fet, o, si en el cas de que la trobassin sencera, la podem descalçar. Descalçar vol dir ficar la punta del guinevet i tirar per amunt. Què passa? No fas mal. Exacte. Perquè si tu vas a cercar esclatassanys, vas a cercar picornells, vas a cercar blaves veres, o blaves o fortes, i el que fas és començar a gratar... A molcar, hi ha gent que ho fa, això. Amb un ufaus, que l'altre dia a un diari vaig veure que hi havia un ufaus amb una panera de bolets, això no és manera d'anar a cercar bolets. Per tant, tu no has de rascar. Per què? Perquè t'endús el miceli. El miceli és realment el que està de baix la terra. El que és el fong, pròpiament dit. El que és el fong, exacte. Un símil que sempre deim i és molt aclaridor és: mai aniràs a un taronger a agafar una taronja i t'enduràs la branca del taronger. Que no? La taronja i el taronger deixa-lo tranquil. Per tant, no hem d'agafar el bolet i tot el miceli de baix, que seria com la branca del taronger. Ja crec que ha quedat ben clar, així. Ja ha quedat claríssim, ja ho sabeu. Ja sí, doncs. Respecten els bolets, en la naturalesa, i també, quan anem a cercar bolets, no hem d'agafar una bossa. No, tampoc. Han de dur una panera o un recipient que el manco les deixi respirar. Perquè si ja fos una bossa de plàstic, amb aquella atmosfera que se crea de dins, el bolet, el 90 i pico de % d'aigua, clar, va evaporant i va produint ja una atmosfera humida que el que fa és que tot se condensi, pot aparèixer floridura, llavors després en la bossa va sacsejant pel bosc i tots els bolets se van mesclant i esbocinant uns amb els altres, res millor una panera o un recipient que puguis posar-los un de vora l'altre i ben oretjats.
i també, digues, I també per les espores, per les no? espores, exacte, que estigui obert per davall i a mesura que tu vas passejant vas sembrant les espores, vas fent de dispersor. No? Anem fent de pagès que sembram, Exacte. Aviam, anem a seguir, menys 5 més. Vinga, De comestibles, així, menys ens sopam. vinga, menys cervera. Mira quin un. Ostres, aquesta és enorme! Aquesta és grossa, no? Puf! Saps què és això? Vinga, mira, ara vi que tira com un pòlsim. Una farinera. Una farinera, molt bé, ho has dit molt bé. Amanita boidea, eh? Vale. D'acord. Jo vull idea, doncs mos deu donar qualque pista, això. Home, perquè quan ets jove surt d'un ou, surt com si fos un ou, i llavors l'ou aquest s'eclosiona i forma el bolet així més desenvolupat. No? I què és? No deu ser bo per menjar. Bé, comestible ho és. Quan ets jove. No, comestible ho és. El que passa és que jo t'aconsell que se mengi aquest bolet perquè n'hi ha un molt prescut, que se diu amanita pròxima, que és tòxic. I a més, te produeix un problema renal que és reversible. Així com hi ha bolet que te produeixen problemes renals irreversibles, com els cortinarius, del grup de Sorellanus, per exemple, aquest és reversible. Vas un parell de dies a diàlisis i realment se te'n va la desintoxicació. Però almenys no provareu això. Ja ho sabeu, si hi ha bolets que els poden confondre i no som experts o no anem amb un expert com en Joan Carles, va més el deixem, va més no el toquem. Saps com se diferencien, Sebastià? No. Ah, doncs... El diferent sense, perquè l'han d'estudiar, com m'he dit abans. Veus aquí que té com un saquet. Sí? Aquest saquet se diu volva. La volva? L'amanita boidea sempre la trobarem en la volva de color blanc. En canvi, l'altra... Ocre. Ocre, molt bé, Veus? ocre. Perfecte. I una altra característica per diferenciar-les és que aquesta amanita, la boidea, l'anell mai, quasi mai el trobarem. O sigui, és friable. Què vol dir friable? Que se desfà en farina, per això li diuen farinera. Ostres! I l'altre sempre encara guarda un poquet l'anell i el pot trobar. A més de ser un bolet un poc més esbelt, però bé, això és molt útil. Per tant, val més no agafar-ne ni una altra. I per la poca qualitat gastronòmica que aquest bolet val més no es pot ser, ja ho t'estic dient. I no mos arriesgarem, o per lo menos jo no m'arriesgaré. No, jo tampoc. I vosaltres tampoc vos hauríeu d'arriesgar. No, així és. Anem per aquí si en ven qualcun. No sé, jo... Ah, mira! Mira quin un que hi ha aquí, molt petit, eh? Ostres! Sí. Com veu que és de petit? Molt petit, molt petit. Però s'ha de conèixer bé, perquè aquest és mortal, és mortífer. Si el te mengessis... Això tan petit. Això tan petit, sí. Això té les mateixes toxines que la manita faloides, que la farinera borda. Ostres. Sí, sí. Fem? Ara en agafarem un. Ho veus? Mira. És la lepiota castanea, eh? I les lepiotes sempre les coneixeràs perquè tenen el capell amb esquames. Ho veus aquí? Que té? Sí, sí. Perquè lepis de lepiota vol dir esquama. Mira, pots agafar l'altre, si vols. Sí. Sí que n'hi havia un de vora l'altre. Ho veus? I si te fixes, també solen tenir un anell, però en aquest cas l'anell queda com una línia pseudoanular, com una línia anular. Sí, se veu molt poc. I de la línia anular fins a la base, veuràs que té les mateixes escames que té a dalt, les mateixes esquames. Ara que has dit que l'epi vol dir escama, el primer programa ho van dir de les papones, que eren l'epidòpters. L'epidòpter, clar. Que tenien les ales formades per escames. Aquí, a Miniatura, sempre hem de connectar amb els altres programes. Has vist? L'epiota, que té esquames, clar, molt bé. I llavors, làmines blanques, làmines sempre blanquinoses, sempre anell o pseudoanell, però sempre una línia anular, que diguem, i làmines lliures. Què vol dir lliures? Que no s'aferren en el peu, que sempre trobaràs que tenen un petit anellet, un petit collar, molt estret. Que es diu corallium, que ara no m'ha sortit la paraula, perquè es diu corallium, i és molt estret i veuràs que no arriben, les làmines no arriben en el peu. Si te fixes, no? Sí. Oh, t'he romput. Què hem de saber de les lepiotes? Que les lepiotes, les que tenen menor de 20 centímetres, si eren generosos, solen ser tòxiques o mortíferes. Les de major de 20 centímetres de diàmetre que peix són les macrolepiotes, que són comestibles.
I dins les macrolepiotes n'hi ha alguna de tòxica també, però bé. I han d'anar a viure en les lepiotes i encara que les que siguin grosses, la majoria siguin comestibles, tampoc mos poden fiar. N'hi ha alguna de tòxica, sobretot si les trobeu a dins horts, a dins llocs molt nitrogenats, allà pot trobar la macrolepiota venenata, que ja ho diu el nom, que és verinosa. No és mortífera, però és verinosa. En canvi, aquestes lepiotes petites sí que són mortíferes. I en veure boles petites així, res, fora. Valment no recollir res que no se coneix. Ara anem a seguir. Anem. Bé, som aquí que ja hem acabat de plegar, de fer la volteta. Sí. Hem vist que hi havia bastantes espècies, anem a plegar un parell, m'ho han explicat de forma genial característiques de les espècies, curiositats. I una de les coses que m'ho has dit és que una manera de determinar espècies és aplicant reactius. Sí, bàsicament ara aquí tenim aquesta ramària, aquest peu de rata, i podràs veure tu que aplicant sulfat de ferro, que el tenc en aquest potet d'aquí, farà un canvi de color, ja me diràs quin color és. Perfecte, mam. Has vist? De quin color? Ostres, de color verd. Verd, no? I clar, això amb un altre tipus de bolet no hauria virat de color, per exemple. No, a la millor amb un altre tipus de ramària no viraria de color verd i per tant això mos dur perquè el sulfat de ferro damunt les ramàries n'hi ha moltes que reaccionen a verdós, però ja te du un subgènere d'aquest gènere. Clar. I així ja pots anar identificant posant reactius. Sulfat de ferro, amoniac, potassa, és el que sempre solen donar el camp per fer aquest tipus de proves. Clar, t'ajuda a descartar un nombre alt d'espècies a vegades, Sí. i inclús a vegades t'ajuda a determinar una espècie en concret. Sí, hi ha espècies en concret que reaccionen a un determinat reactiu. Per exemple, el grup d'espixaquians, hi ha Xerocomus, que hi ha Xerocomus, ara s'ha diversificat en molt de gèneres, però realment n'hi ha un que li aplica l'amoniac i torna verd, com i així sap que és el Xerocomus subtomentosus, ja no pot ser un altre Xerocomus. Molt interessant, perquè, com hem vist, això dels bolets no només és veure-los i dir, és aquesta espècie. Sí, la gent que té molta experiència, com en Joan Caldes, sí, però per adquirir aquesta experiència i per ajudar-se, mireu un munt de coses. I tant. La forma, característiques, com han dit l'anell, la volva, l'olor, molt important, els reactius i la microscopia, també. La microscopia i ara la biologia molecular. És la biologia molecular. Ho tenim tot. Que és un estudi molt complex, no és per res fàcil. Així és. Moltes gràcies, Vinga. Joan Carles. Encantat Moltes gràcies per venir aquí, perquè és un gust tenir persones com tu expertes en un tema en el nostre programa. I bé, i segur que te tornen a convidar més endavant. Vinga, ha estat un plaer, Sebastià. Gràcies. Vinga, adéu. Adéu. Adéu, salut.